que, sense més demora, hauríem de conèixer quina és la posició del grup proponent respecte a l'esmena que se li ha plantejat. Endavant, senyor Espadaler. Sí, moltes gràcies. Ras i curt, no l'acceptarem, però deixi'm justificar una mica el per què. Perquè després de llegir-la dues vegades, i val a dir que hi ha hagut esforços i els vull reconèixer i deixar-ne constància, doncs amb la diputada d'Esquerra Republicana ha fet un esforç d'acostament, hem parlat i hem reparlat, però després de llegir-la 3 vegades, perquè francament l'he demanat per escrit, amb tanta subordinada he arribat a la conclusió que el que diu miri el govern complirà la llei, i per això no calen propostes de resolució. Nosaltres el que demanàvem era més concreció i la proposta ens sembla tan extremament ambigua que això ja ho tenim a l'empara de la llei, ja ho tenim a l'empara de la mateixa directiva comunitària i de la llei espanyola, que té raó el senyor Daniel Pi amb l'article que és el 34.3 i no el 33.4. Per tant, per aquesta raó, perquè ens sembla exageradament ambigua i òbvia, i nosaltres el que demanàvem era una concreció molt més gran i temporal, a més temporal. Ja hem perdut una temporada, demanem no perdre'n més. Per aquesta raó no l'acceptaríem. Gràcies. Té la paraula la senyora Olano en nom del grup parlamentari popular. Gràcies, senyora presidenta. Nosaltres considerem que la llei de protecció dels animals ja ha posat un marc en escenari que és compatible totalment amb el que preveu la directiva europea i la legislació estatal i que en tot cas no entenem la restricció o el proteccionisme absurd que pretén impulsar les mesures preses pel govern tripartit. Nosaltres considerem que la proposta de resolució plantejada per Convergència es planteja dintre del marc de la llei de protecció dels animals, per tant, dintre de l'àmbit que nosaltres considerem que s'ha d'actuar, i considerem també que, en tot cas, el desenvolupament posterior mitjançant un decret té com a paràmetre la llei i no al contrari, és a dir, no hem de fer mitjançant un reglament el que ja d'alguna manera ens dona cobertura a la llei. Per tant, nosaltres, amb independència del que faci el grup proponent, donarem suport a aquesta proposta de resolució. Gràcies. Per conèixer l'opinió del grup mixt, té la paraula el senyor Rivera. Gràcies, senyora presidenta. Bé, la veritat és que no és fàcil de vegades intentar fer equilibri entre valors valors de la societat, com és en aquest cas la protecció dels animals i les tradicions i la cultura de Catalunya en aquest cas. Jo crec que en aquest punt en concret, personalment i com a partit, és evident que nosaltres creiem que les tradicions desapareixen quan no són tradicions i per tant quan no són ja a la societat. I mentre hi hagi tradicions i mentre es funcionin i mentre a més la gent les practiqui i les dugui a terme, en aquest cas creiem que l'administració no hauria de ser aquí per acabar amb una tradició o amb una altra. Aquesta és una posició, diguéssim, genèrica davant de tot fet cultural que el nostre grup pensa. Per tant, en aquest cas, i a més tenint un àmbit on s'empara i on es permet legalment aquest tipus de pràctica, nosaltres hi votaríem a favor d'aquesta proposta. En aquest cas, a més, el que en aquest cas no he entès gaire és la proposta, la diferència de propostes. És cert que és el govern qui desenvolupa, en aquest cas, la legislació, però també té raó la portaveu del Partit Popular, que la llei ja crea l'excepcionalitat. I, per tant, en quant al mètode concret de captura, és on crec que el govern ha de dir la seva. Entenc que el senyor Pi el que planteja és que no li diguem al govern per una proposta de resolució quin mètode és així, oi? Quin mètode és o quin mètode no és legal o en aquest cas acceptable. Bé, jo crec que és un pronunciament clar perquè recollim una voluntat per una banda popular, però per una altra banda de grups parlamentaris, que ens pronunciem dient que en aquest cas concret d'aquest mètode no volem que sigui considerat, perquè si no al final on anirem? Que es replantegi això en àmbit governamental? No sé quina és la sortida. Per tant, intentar aprovar una proposta dient-li al govern que aquest mètode no es consideri il·legal o fora de la llei, doncs és el que portem aquí a terme. Torno a dir, sempre des d'un intent de no fer dirigisme cultural, sinó d'intentar, en tot cas, permetre allò que estigui dintre l'àmbit legal i en aquest cas creiem que està dintre. Per tant, nosaltres votaríem a favor, tot i que entenem aquesta posició de que el govern és qui decideix, però sí, el Parlament li està dient al govern que, sisplau, en aquest cas concret, tingui en compte i no ho prohibeixi. Gràcies. Gràcies, doncs ara... D'acord, doncs no havent estat possible aquest acord, doncs passem a la votació de la proposta de resolució. Vots a favor? Vots en contra?
Abstencions? Doncs queda rebutjada per 9 vots a favor i 12 vots en contra.